Sol·licitud de renovació de compatibilitat per a l'exercici d'activitat en una altra administració pública, personal laboral de l'Ajuntament. Com és el tècnic d'esports, pues el regidor d'esports vol explicar-nos en què consistís aquest punt. Bueno, pues la compatibilitat que demana Norbert tots els anys en la Universitat d'Alacant, és professor associat. Són dos dies, de 9 a 12, ¿vale? L'únic que diu a les 8 del matí, però ell realment en el poliesportiu entra a les 9 del matí, o sigui que de 8 a 9 no afecta que estigui donant classe a la universitat. ¿Vale? I després ell torna aleshores, tant en els dies especials que fem activitats de dissabte i diumenge, com dins de la seva jornada laboral, que moltes voltes en compte d'acabar a les 7 de l'esplà, per acabar a les 8, 8 i mitja, o sigui que al final fa 6 hores les compensa, les sales completes, les que... ¿Vale? Alguna pregunta al respecte? Doncs passem a votació. Vots a favor?